Estem aquí en aquesta oficina de David Travel Brand. La primera de tot és vull agrair aquest espai i aquest lloc. Estem aquí un poc per explicar-vos la primera campanya de com-marketing que llança el Consell Insular a través de la Fundació Mallorca Turisme. És una campanya dissenyada perquè les agències de viatges, tour operadors, puguin fer publicitat de Mallorca, com a que Mallorca sigui la referència i sigui promocionar Mallorca. És un eix important dins la nostra estratègia de promoció turística i sobretot se basa en la col·laboració pública-privada. Això permet que entre 7 empreses privades i el Consell de Mallorca puguem invertir en publicitat, en promoció turística, en promoció de Mallorca, 1.230.000 euros d'ara cap endavant, en la idea, com deia, de promocionar Mallorca i sobretot en el moment que estem ara, importantíssim, és una línia que estava pensada ara, però que ara més que mai és important sobretot per vendre el destí de Mallorca com una Mallorca segura, sostenible, de qualitat, però sobretot el missatge de que Mallorca és segura, com dèiem ara més que mai. A més, no renunciem a tot el que sempre hem dit, a la desestacionalització, tot el segment de mercat previst, com pugui ser els mais, el luxe, natura, gastronomia, cultura, etc. També tot això formarà part d'aquestes campanyes. Són campanyes, com vos deia, que faran les agències de viatge, tour operadors, etc. Bàsicament o majoritàriament és online, però també evidentment en mitjans tradicionals que hi ha hagut sempre, però tot el que sigui online, xarxes, etc., més se potenciarà i un poc això és la finalitat. Travel Brand evidentment és una de les empreses que participa en aquesta campanya, per això som aquí avui, en els quals vull agrair l'esforç de participar i la valentia, perquè com dèiem és un moment complicadíssim, però també els vull agrair l'esforç que fan i que han fet tot aquest temps que suposa, no?, de reestructuració, de redefinir estratègia arrel del Covid, durant el Covid i sobretot també a partir d'ara, o durant l'estat d'alarma, però sobretot també a partir d'ara, per adaptar-nos a la nova situació i, com molt bé explicava a CEO en Vicente, de defensar el destí de Mallorca com un destí segur, un destí de qualitat i que, evidentment, vendre Mallorca a tot el món, però sobretot també en aquesta campanya, en el seu cas, molt dirigit al turisme nacional, que és el que ens interessa, que sabem que és segur i que és més segur, i també és el que volen potenciar aquesta temporada i el que ve de temporada, no? Si podem allargar temporada, també el turisme nacional és un bon client.